Hola, soc Ivan Arjona i soc docent del certificat de professionalitat de màrqueting i compravenda internacional. Tenim la possibilitat d'estudiar una formació amb molta demanda al mercat i, a més, fer-ho sense cost per l'alumnat. En el territori en el que estem, a Catalunya, som una de les zones d'Espanya que més comerç internacional realitzem. Per tant, hi ha molta demanda d'aquest tipus d'expert i de professional. No només ens fixem en la teoria, que també l'expliquem al llarg del curs, sinó que fem que l'hagin de posar en pràctica. Fem servir casos, ja siguin reals o ficticis, per posar a l'alumne en el mateix lloc en el que ell es situaria en una empresa real. Hi ha 120 hores dedicades únicament i exclusivament a l'anglès especialitzat, professional. I a més, hi ha un segon idioma, que serien unes altres 120 hores. En aquest cas hem escollit l'idioma italià. Existeix la possibilitat de que un cop acabada la formació es podrien fer unes pràctiques a l'estranger. Per tot això, us convidem a que us inscrigueu en aquest curs. Pensem que té una alta inserció laboral i, per tant, que a més aprendreu uns coneixements que segur que us encantaran.